Sabem que fer una dieta excessivament rica en sal és perjudicial per la salut. Ara bé, menjar sense gens de sal seria correcte per portar una dieta saludable? En primer lloc, el que hem de tenir clar és que la sal comú de taula, el que ens aporta químicament és clorur de sodi, per tant ens aporta clor i sodi. Allò que sí que el nostre organisme necessita són el clor per una banda i el sodi per una altra. Ara bé, no necessàriament cal que els obtinguem a través de la sal comuna, ja que hi ha molts aliments que de forma natural ja aporten aquest sodi a la nostra alimentació, com poden ser aliments com els làctics, el peix, la carn o el marisc, que són aliments de consum habitual i que ja aporten aquest sodi intrínsec. I també, a més, hi ha molts aliments de consum molt habitual, aliments processats, elaborats, que també aporten unes elevades quantitats de sal, en aquest cas sodi, com poden ser aliments tan bàsics com el pa, les conserves o els embotits. Per tant, encara que no afegim sal a la nostra dieta, probablement estarem ingerint uns nivells de sodi suficients, si no fins i tot excessivament elevats, que, per exemple, en persones que tinguin un risc o que pateixin hipertensió, doncs fins i tot hauríem de controlar. Per tant, en cap cas seria perjudicial per la salut fer una dieta sense gens de sal afegida, ja que aquesta ja ens vindrà a través d'altres aliments.